Bona tarda a tothom. Farem una breu valoració d'aquesta comissió del Consell Econòmic que s'ha constituït al Parlament de Catalunya. Per recordar una mica l'itinerari, els he de dir que l'únic partit que va votar en contra de la creació d'aquesta comissió va ser Ciutadans, que tant Partit Socialista com Partit Popular, amb el seu vistiplau, amb un implícit vistiplau amb aquesta abstenció i aquella frase famosa allà d'en Rajoy aquí al Parlament de parlarem del concert, doncs van parlar i han parlat. Per tant, nosaltres no creiem que fos necessària la creació d'una comissió per tractar un tema que no depèn d'aquest Parlament. Un tema que és el model de finançament autonòmic a nivell nacional, a nivell de tot Espanya, i que aquí, com sempre, estem en el camí de la frustració. El camí de la frustració que porta a tirar pilotes al pati sabent que al final sempre acabarà igual, que és topant amb la realitat tant legislativa com social i política. En aquest sentit, el Parlament de Catalunya es va plantejar copiar un privilegi. En comptes de derogar un privilegi, que és el concert a Navarra i el concert al País Basc, va plantejar copiar un privilegi. I nosaltres vam votar en contra de copiar privilegis. Des de Ciutadans creiem que el concert de Navarra i el País Basc s'ha de derogar. I així ho pensem, perquè ha d'haver un model federal, un model autonòmic que pugui tenir mecanismes de finançament tant a nivell d'Estat com a nivell autonòmic i local. Però mai des del privilegi carlista, mai des de mirar al passat, sinó mirant cap al futur. Per tant, aquest model de les guerres carlistes no el volíem imposar a Catalunya, com el no volem imposar ni a Madrid, ni a Andalusia, ni enlloc. El nostre model és un model modern, un model federal, on realment hi ha equilibris i mecanismes d'equilibri territorial, però alhora també no volem oblidar que qui paguen són els ciutadans. I per tant, el model que pot estar a revisió i sotmetre a revisió és el model fiscal a tota Espanya i a les comunitats autònomes, que vol dir l'IRPF, l'impost de societats, la recaptació a l'IVA. En definitiva, aquest és l'únic model que es pot debatre, no el privilegi fiscal que pretenia aquesta comissió. S'ha demostrat, per altra banda, que era una coartada, que aquesta comissió era una coartada per Convergència i Unió, calculada perfectament perquè arribés a plena campanya electoral, i la prova és que estem a menys de 4 setmanes d'aquesta campanya, o d'aquestes urnes, millor dit, més que la campanya, i ara tot just Convergència va preveure un itinerari on Esquerra Republicana va ser un còmplice necessari, en aquest cas, per sumar-se, per no quedar fora, aviam qui era més nacionalista, aviam qui mirava més enrere, i aviam qui demanava més privilegis territorials. Per tant, aquesta comissió, diguéssim que tenia anunciada el seu final. Tant va ser així que en el propi ple de política general Convergència i Unió i Esquerra van pactar les conclusions. És a dir, abans que acabés la comissió, abans que acabessin de passar tots els experts per la comissió, van dir el que havia de dir la comissió. I en aquell moment els recordo que Ciutadans va sortir de la comissió, perquè si bé estàvem allà per escoltar, per respecte i per oposar-nos a determinades tesis que s'estaven proposant per part d'alguns partits, en aquell moment vam sortir, perquè considerem que crear una comissió parlamentària per fer les conclusions abans entre els dos partits que l'han creat és una presa de pèl. I per això vam sortir d'aquesta comissió. I després, finalment, els recordo que ha estat una comissió contra la voluntat de Ciutadans, que va ser el partit que va proposar dues vegades, fins i tot, durant el decurs d'aquesta comissió, que fos una comissió oberta, transparent, que els ciutadans poguessin saber què opinen els experts i no què diuen els polítics que opinen els experts, i que sobretot els periodistes poguessin accedir-hi. Doncs bé, Convergència i Unió i Esquerra, impulsors de la comissió, juntament amb el Partit Socialista, doncs no van voler que hi hagués llum i taquígrafs amb aquesta comissió. Però no només llum i taquígrafs, sinó que fos una comissió parlamentària com qualsevol altra. Perquè vostès recordaran que a comissions parlamentàries els periodistes poden accedir, que fins i tot algunes comissions importants, com ha estat la comissió, comissions d'investigació, han tingut seguiment mediàtic i fins i tot en directe d'aquestes comissions, i en canvi aquesta comissió s'ha fet a porta tancada perquè en definitiva es demostra que era tot una farsa, una construcció d'un discurs que acabava amb unes conclusions pactades entre aquells que l'havien impulsat, Convergència i Esquerra. Per tant, nosaltres ens hi oposem en forma, en la creació i sobretot en el decurs de la comissió, i després en el fons nosaltres també presentarem aquest divendres un document on exposarem les nostres conclusions, també després d'haver estat present en pràcticament el 90% del decurs d'aquesta comissió, fins al final pràcticament, amb les conclusions del que hem sentit dels experts i amb allò que pensem des de Ciutadans. Quin model autonòmic volem i quin model de finançament? Primer, tenint en compte que és un model que no depèn d'un Parlament autonòmic, sinó que depèn de les Corts i del model que s'aprovi en la llei de finançament de les comunitats autònomes. Primer requisit, no frustrar. Primer requisit és saber en quin model estàs, quin model d'estat estàs, i saber proposar coses per canviar-ho. Segon model, segona idea que posarem allà en aquell document, que volem un model que es basi en un principi, en dos principis bàsics, el d'igualtat de tots els ciutadans i sobretot de serveis essencials per a tots els ciutadans a tota Espanya, i el de
autonomia. És a dir, que es pugui gestionar des de les comunitats autònomes aquest principi. Això vol dir que l'objectiu final d'aquests fons, que avui dia s'ha de reconèixer que són complexes, que són difícils d'executar, hauria de ser un model molt més senzill on poguéssim tenir un fons que compensés essencialment amb educació, sanitat, justícia i serveis socials, com a nucli dur de l'estat del benestar. Que en aquests quatre punts, a qualsevol part d'Espanya, visqui on visqui un ciutadà, tingui garantits uns mínims en aquests quatre camps. Aquest és el nostre objectiu. A partir d'aquí, cada comunitat autònoma que faci servir les seves competències, els seus impostos, la corresponsabilitat fiscal, en definitiva, per pujar, per baixar els impostos, per gastar més amb ambaixades o menys, per gastar més en televisió pública o menys, per tenir més o menys nivells administratius, per tenir més o menys cotxes oficials. Aquí cada comunitat haurà de gastar el que pugui, el que cregui convenient i el que li permeti al Parlament. Però, en l'àmbit dels serveis socials, de la sanitat, l'educació i la justícia, ha de garantir un nucli que a qualsevol part d'Espanya es pugui oferir aquests serveis socials. Aquest és el principi bàsic, per tant, igualtat i autonomia, que nosaltres defensarem amb aquest document. I finalment també una reflexió política després de tot aquest model. No? Sembla ser que aquí Convergència i Unió, que ja ho va dir el senyor Mas en el debat de política general, ha d'anar cremant etapes, encara que les etapes no estiguin ni per desenvolupar. Convergència i Unió i el tripartit en aquell moment van desenvolupar un nou estatut, van demanar un nou estatut quan encara quedaven competències per desenvolupar de l'estatut anterior. Sense anar més lluny, la llei electoral. Sense anar més lluny, la llei electoral. Passem un nou estatut i quan arriba el nou estatut resulta que el senyor Artur Mas diu en seu parlamentària que l'estatut està mort, que la Constitució i l'estatut estan morts, que ja no serveixen, que han de buscar la transició nacional. I nosaltres ens preguntem, cap on anem? Què vol dir que l'estatut i la Constitució estan morts? Què ens queda? Quin és el model? El Kosovo? El model del senyor Mas? Cap on ens porten? Cap als Balcans? Cap a on? Quin és el model? Perquè quan no hi ha Constitució, ni estatut d'autonomia, ni model estatut, en aquest cas, autonòmic, què ens queda? Per tant, nosaltres li podem demanar al president de la Generalitat que ens digui obertament quin és el seu model esgotat, com ell diu, l'estatut vigent i esgotada la Constitució que regeix a Catalunya i a tot Espanya. I això ja no només és una reflexió, sinó també un advertiment pel que ens pot venir, pel que ens pot venir en els propers anys. Un Parlament amb majories que diuen que estan fora de la Constitució i de l'Estatut, on s'hi sumen Esquerra Republicana, Solidaritat i fins i tot Iniciativa. Un Parlament que no compleix les sentències o que demana al govern que no compleixi les sentències judicials en seu parlamentària, com s'ha aprovat aquí en seu parlamentària. Un Parlament que admet debats i votacions tan absolutament inconstitucionals com debatre la declaració unilateral d'independència que va fer Solidaritat. Aquest Parlament cap on va? Si la Constitució i l'Estatut estan morts, cap on va el Parlament de Catalunya? I nosaltres el que volem és que el Parlament de Catalunya faci un gir i es situï en la centralitat política, que és defensar la Constitució, l'Estatut, l'autonomia del govern de Catalunya, però sempre dintre d'un marc de convivència, lleialtat institucional i respecte. I aquest concert econòmic no és més que un pas més, primer cap a la frustració i després per intentar frustrar encara més, després de frustrar els ciutadans de Catalunya, demanar un pas més. Ja ho hem sentit en alguns portaveus aquests dies d'Esquerra Republicana, de Solidaritat, alguns de Convergència, doncs intentant barrejar la situació del País Basc i la situació en aquest cas del comunicat d'ETA amb l'autodeterminació. Res més lluny de la realitat, és a dir, ells mateixos intenten barrejar terrorisme amb autodeterminació. Això ho diu el senyor Oriol Pujol, això ho diu el senyor Oriol Bertran, això diu el senyor Puigcercós. Per tant, són ells els que intenten treure conclusions d'una qüestió que no té res a veure ni amb la política autonòmica, ni amb la Constitució, ni amb l'Estatut. Intentar treure profit del que és un comunicat d'una banda terrorista i vincular-ho al dret, al suposat dret en aquest cas, d'independència d'una comunitat autònoma, és barrejar coses que no tenen res a veure i entrar en un terreny molt perillós. Per tant, nosaltres ni volem tenir el Kosovo d'exemple, ni volem que s'utilitzi els comunicats d'una banda de terroristes per vincular-ho amb discussions polítiques que s'han de fer a les Corts, que s'han de fer si algú vol canviar la Constitució mai des de la deslleialtat i des de la insubmissió. Per tant, ens sembla que aquest Parlament, liderat per Artur Mas, però també amb el suport d'Esquerra Republicana, Solidaritat i fins i tot amb alguns temes d'Iniciativa,
va per aquest camí, no? En el cas de la immersió lingüística, fins i tot amb el PSC, donant suport a l'incompliment d'aquestes sentències. Nosaltres, per tant, no volem donar més passes cap a la insubmissió, no volem donar més passes cap a la frustració, i creiem que el que ha de fer l'autonomia de Catalunya, i amb el govern que tenim i les competències, que són moltes, és gestionar les que tenim. I finalment, un comentari que, si bé no té res a veure amb això, sí que té a veure amb aquesta cortina de fum que suposa parlar un altre cop de la independència, parlar un altre cop del concert econòmic, tornar a parlar d'aquestes pilotetes al pati, és la dura realitat de les finances de la Generalitat i la dura realitat del que passa a la sanitat pública a Catalunya. Avui el conseller ens ha regalat unes noves declaracions dient que la salut no té res a veure amb l'Estat, pràcticament, que la salut és de les persones i que cadascú ha de cuidar la seva salut. No, la veritat és que si el conseller segueix per aquesta via, efectivament, haurem de cuidar cadascú de la nostra salut, perquè si depenem del conseller de Salut o d'aquest govern, malament anirà la nostra salut. És aquest el missatge, bàsicament, que ens volen llançar, de vostès preocupis de la seva salut, que és seva, i no ens portin càrregues a la salut pública. Nosaltres, els ciutadans, volem deixar molt clar que volem que revisin els mecanismes d'eficiència, d'eficàcia a la gestió de l'àmbit farmacèutic, de les consultes i de l'accés a vegades d'aquestes consultes, com avui deia el conseller, podem estar d'acord. Ara, intentar parlar de que els ciutadans renunciïn a un dret constitucional, que és a la protecció de la salut, com diu l'article 42 de la Constitució, i fer-nos veure que això no té res a veure amb l'estat del benestar ni amb l'estat de dret, és una mentida, així de clar. El senyor Boi Ruiz vol treure de la Constitució, literalment amb les seves paraules, el que diu la Constitució, que és que tenim el dret universal a la protecció de la salut. I això no depèn del senyor Boi Ruiz, això ho diu la Constitució. Ara, per això que diu que cadascú faci el seu, això no depèn de l'Estat ni de la Generalitat. Ara, subvencions, mitjans de comunicació públics, subvencions a mitjans de comunicació privats, consells comarcals, això sí que depèn de la Generalitat? Per això sí que hi ha diners? Per això sí que hi ha protecció de la Generalitat? O la protecció només és per la construcció nacional? O només protegim allò que li interessa a tot aquest discurs de concert econòmic, independència, autodeterminació? Els diners i sobretot els esforços d'aquest govern estan encaminats a seguir protegint aquest discurs de construcció nacional encara que caigui al món, encara que tinguem una situació financera insostenible, i en canvi dir-li als ciutadans que es cuidin de la seva salut, que la Generalitat no podrà fer-ho. Aquest és el missatge lamentable que avui, per una banda, el conseller Boi Ruiz fent els deures en el camp de la salut i traslladant aquest missatge de responsabilitat dels ciutadans i no de l'Estat i de la Generalitat, i per altra banda, l'altre missatge de seguir construint nació, de seguir treballant per concerts econòmics o per independències. Nosaltres, si ens fan triar, lògicament, entre quiròfans, ambulàncies o construccions nacionals, ho tenim molt clar. Quan vulgui, aquest govern pot formular també, si vol, un referèndum consultiu, d'aquests que fa Òmnium Cultural i les seves entitats, que paguem tots, les podem utilitzar tots, que facin un referèndum si els ciutadans volen quiròfans, ambulàncies, CAPs, una hora més a l'escola pública, o si volen pagar-li subvencions en aquestes entitats, o si volen seguir mantenint el dèficit dels mitjans de comunicació privats o públics, o si volen seguir mantenint consells comarcals, o si volen seguir mantenint subvencions a totes les entitats independentistes. Quan vulguin, aquest govern pot consultar, si vol ho fem conjuntament, un referèndum als ciutadans de Catalunya per demanar si podem gastar en una cosa o en una altra. Però suposo que això ni el govern ni el CEO preguntarà sobre què pensen els ciutadans sobre la salut o sobre les retallades sanitàries. Suposo que seguirem preguntant i seguirem treballant per gastar diners cap a la independència de Catalunya. Aquesta és la realitat del que tenim d'aquest govern i de la majoria d'aquest Parlament. Treballarem, lògicament, per defensar aquest model d'estat de benestar i no aquest model de construcció nacional. Res més, si tenen alguna qüestió o alguna pregunta o necessiten algun tall en castellà, doncs estaré encantat de respondre'ls. Sí. Jo volia preguntar per una valoració dels resultats del CEO, tant des del punt de vista de la Convergència, que supera el PSC, tant el tema independència, i després, ja sé que no estan citats, però en aquest cas l'Audiència Nacional ha citat a 10 diputats per anar a declarar pel tema dels accidents al Parlament. Bé, respecte al CEO, tenim poc més a dir del que li vam dir al president en seu parlamentària, és a dir, des que l'exmembre del moviment en defensa de la Terra és el director, recordem qui dirigeix el CEO des que està el president, des que s'està incomplint la llei del CEO, que diu que hauria d'estar Economia al CEO i en canvi les té el senyor Homs l'aixeta del CEO i el senyor Mas la cuina, doncs la veritat és que hi ha poca valoració a fer, no? És a dir, que tinguem una mena de referèndum virtual fet al govern i cuinat al govern cada 3 mesos
com a actualitat política, si es pot valorar així, doncs jo crec que ho explica tot. Ara, jo crec que se'ls ha anat una mica la mà, també, sobretot amb els resultats de Convergència i Unió, no? Perquè sembla ser que el CEO arriba tot just 3 setmanes i d'una manera clara dient justament tot el contrari del que diuen totes les enquestes públiques, no? I privades. Per tant, en aquest sentit, jo crec que el que sí que li demano al govern, i ja no és una valoració política o opinió, és llei, és que compleixi la llei del CEO. I la llei del CEO diu que el CEO ha d'estar a Finances, Economia, o Economia i Universitats, en aquest cas. No pot tenir el president en el seu calaix ni el senyor Homs l'aixeta de les enquestes públiques. Es va acordar així en seu parlamentària, el 2007. Per tant, el que demanem és que compleixi la llei, que torni a la realitat del que diu la llei i no estigui en una situació il·legal. Actualment és il·legal. Jo els vull recordar que la llei Òmnibus, una d'elles, ens han colat una mesura de racionalització, ho dic irònicament, racionalitzar què és que el CEO depengui del president i del portaveu del govern. Doncs aquesta és la llei Òmnibus, no? També en alguna mesura, colar-nos aquest tipus de mesures de control de l'opinió pública, com han intentat fer també amb la Corporació de Mitjans i ara també ho volen fer i ho fan amb el CEO, no? Per tant, i demanaríem al govern que deixi de posar les potes en les enquestes públiques, que s'havia aconseguit un mínim de consens en els últims anys, un mínim, perquè el CEO s'allunyés una mica d'aquesta part més política del govern, sempre amb coses millorables, i s'ha tornat al model Madí, al model Sallarès i al model de la CUI.